rector s'ha implicat molt en la feina que fa la Fundació Vicent Ferrer, sobretot després d'interpretar el cooperador barceloní a la gran pantalla. Incluso uno llega a pensar que una película no es un instrumento suficiente para contar la labor de 50 años de un hombre que ha salvado de la muerte y del olvido a 4 millones de personas. Al sopar benèfic de Destino també hi eren dues dones molt relacionades amb Àries. La seva parella sentimental actual, autora de les fotos i de la desfilada de la festa, i Ana Duato, la seva esposa televisiva. Muestran el efecto que produce, la vida que llevan, como la situación social que tienen, la falta de alimentación, todo, porque es la forma un poco de reclamar la ayuda. Vengo muy a menudo a la isla, soy un amante de la isla. Ha coincidido y cómo no estar con Imanol, con Irene y además con un proyecto como este tan bonito de la Fundación. Entre el públic, molts de col·laboradors anònims de la Fundació. Vaig anar a l'Índia fa 4 anys i no som voluntària, però estic molt involucrada amb això. Tinc un boix apadrinat que jo crec que fa 10 o 15 anys, no ho sé. I m'agrada el que fan. Home, és una bona ocasió per donar una maneta i passar un bon rato aquí també, eh? Per finançar un projecte de CESES Educació a nins i nines amb discapacitat a Cadis. És un centre residencial que fa que aquests nins i nines puguin tenir accés a una vida digna. El centre de dansa Marisol Roig i la companyia Sunny Singh van col·laborar en l'espectacle a l'estil Bollywood, que va servir per posar el punt final a la vetllada.